Em criden, m'insulten, em tiren coses, m'espanten. Probablement, ara encara més, pensen que exagere, que només busque cridar l'atenció. Ara, més encara, que sóc un pertorbat, un incívic, o encara pitjor, un perill. Però només necessito un poc d'aire fresc, un poc de llibertat en un món on el confinament, l'aïllament i la soledat són el meu dia a dia. Insuportablement infinits, on els likes tenen més pes que l'empatia, on la ira i la por aniquilen la comprensió. En aquesta societat confinada de bojos, moltes persones patiran insults i vexacions, perquè seran etiquetades com a boges insolidàries per tindre un problema de salut mental o diversitat funcional. Les autoritats sanitàries em permeten eixir una estoneta en companyia, amb precaució, cuidant-me, cuidant-te. No me ho impedisques tu.